El que us volem explicar avui és una mica d'iniciació, d'introducció al que és la programació. I aquest gatet, que es diu Scratch, és el programa per fer programes. És una de les formes de fer un programa per explicar-li als ordinadors que facin coses per nosaltres. Amb això és el que li direm al nostre personatge, que és el senyor el gat aquest, el Scratch, que faci coses. Us hem deixat aquí unes receptes, uns programes ja fets perquè els seguiu i a veure si aconseguiu fer el que us demana el programa. Vale? Però, després d'això, feu el programa que vulgueu. Què més tenia el robot que feia que fes coses? Els sensors i... Els motors. Els robots són llestos o són simples? Sí, són nosaltres que som els intel·ligents. Els robots no s'han creat amb res. No tenen intel·ligència, som nosaltres que els expliquem què hem de fer. He programat uns dibuixos com l'ordinador. Hem fet un joc, li donava ordres per unes lletres, l'enganxaves i cada vegada que fèiem programes i els hem ficat a la pissarra digital. M'agrada molt perquè m'han pogut presentar. I aprendre més tecnologia. Ara està molt avançada, doncs d'aquí pocs anys estarà encara més i ens haurem d'aprendre una mica. Bueno, donar-los l'oportunitat que coneguin altres formes d'interactuar amb la tecnologia. Les pròpies classes d'informàtica de les escoles és nivell d'usuari. És que era d'una forma molt didàctica, molt per mi. A mi m'ha semblat una experiència molt positiva, no? Descobrir això, que hi ha un grup de gent que altruïtament ens ajuda a la resta de pares per poder fer aquest acompanyament d'introducció a la informàtica. Sobretot per a la gent petita, que vagin desenvolupant tot el que és l'educació de la programació, de fer coses amb l'ordinador. Potser la nostra generació no la va tindre, o sigui, que ho valoro molt positivament. I és l'oportunitat perquè coneguin com funcionen les coses i que depèn d'ells fer-les funcionar. I engrescat en intentar seguir aquestes activitats per participar tota la família.